Avui parlem d'una nova patronal d'Anem per Feina i en parlem amb l'Àlex de Azuaje, que és un dels seus promotors. Molt bona tarda, Àlex, com estàs? Bona tarda, Albert. Ens fa molt parlar d'una nova patronal perquè sembla que la gent s'està movent molt últimament. Hi ha molts moviments també dins del sector de la representativitat empresarial. Estem veient com hi ha canvis de lideratge a algunes patronals de tota la vida, com altres noves patronals es funden per també voler ser representatives. Enmig de tot això, quin paper i per què Anem per Feina? El món està canviant, està evolucionant i entre tots crec que estem buscant trobar els nostres espais dins el model patronal que en tenim a Catalunya, que em sembla que és un model heredat del passat. Una sèrie d'empresaris mai ens hem sentit reflectats en aquest model patronal i vam decidir constituir-nos i associar-nos com una patronal precisament per donar una veu a tot aquest procés nou d'empresaris que estem reclamant l'assolir les competències plenes d'un estat per poder fer front a la crisi econòmica a la que estem sotmesos. Llavors, com que veiem que ni per part de Foment ni de Pimec ni hi havia aquest tipus de posicionament, doncs nosaltres vam decidir esdevenir la primera patronal obertament independentista. Amb un programa polític o econòmic o mig i mig? És a dir, en què reflectirà en la vostra proposta aquest fet diferencial que parles, que és finalment una patronal independentista? He de fer referència a un mot d'arrel grega, que és l'idiota. Els grecs deien que les persones idiotes eren aquelles que no es vinculaven a la cosa pública, aquelles que no participaven de la vida pública. Doncs nosaltres pensem que no podem ser idiotes i que hem de participar de manera activa. Política no és tenir un càrrec polític, no és anar al Parlament a debatre segons quines coses. Tots podem fer política des dels nostres àmbits. Evidentment, no està a les nostres mans efectuar segons quin tipus prendre segons quin tipus de decisions, com és el cas d'assolir les competències de l'Estat, però sí que està a les nostres mans poder mostrar cada vegada que tinguéssim l'oportunitat als nostres governants que és l'única alternativa que ens queda, que ja portem molt de dècades depenent de la lluvia de millones o dels pressupostos més socials de la història, i any rere any el que ens estem trobant és un dèficit d'inversió descomunal que està fent que cada vegada sigui molt més complicat ser empresari en aquest país. Bàsicament perquè no tens les eines a l'abast per poder desenvolupar la teva activitat. No en tenim infraestructures, no en tenim polítiques de qualitat que ens puguin contribuir a millorar les nostres condicions com a empresaris i molt menys els nous emprenedors en tenen cap tipus de facilitats de part d'un estat per poder dur a terme el seu projecte, per poder desenvolupar. Ens demanen que tot el teixit empresarial català s'ha de restaurar, que no podem dependre dels models que fins ara hem mantenit, com és el cas de l'hostaleria, per posar un exemple en concret, però no en tenim tampoc ni el suport ni la financiació per poder fer el traspàs de tota aquesta massa laboral i de tota aquesta massa empresarial cap a noves tecnologies o nous centres de comerç. Per tant, la vinculació de la patronal amb les entitats o partits que demanen la consecució d'un nou estat hi és d'alguna forma? Sou gent que proveniu d'aquests moviments, gent vinculada amb Assemblea, amb Òmnium, amb algun espai o ha sorgit de forma completament espontània? Els empresaris de Catalunya som un fidel reflexe de la societat, n'hi ha de tot. Les empreses no són independentistes o antiindependentistes. Les empreses són empreses i les empreses tenen l'únic objectiu de generar riquesa. Res més. I d'aquí pot penjar moltíssima cosa i podem debatre això per hores, de què implica generar riquesa i si la riquesa és només per nosaltres com a empresaris o també és una riquesa que s'ha de redistribuir als seus empleats i a la societat en el seu conjunt. Però, clar, els empresaris hi votem, els empresaris decidim políticament també segons quines coses i sí que és ben cert que nosaltres com a patronal tenim molt clar el nostre discurs
No podem seguir callant la manca d'oportunitats. No podem continuar fent de comparsa d'un sistema d'autonomies que esdevé caduc, que no ens ajuda per res. Llavors, entenem que l'única sortida és l'assolir l'estat propi per la nostra nació. Les empreses que formen part de Anem per Feina entenen clar el nostre posicionament i ens donen suport en aquest sentit. Independentment, i és una cosa que sí que ens agradaria molt que s'entengués per les persones que no entenen d'empresa i es miren tot des de lluny. Independentment del que nosaltres hi puguem pensar a nivell polític o posicionament polític, les accions o la manca d'accions per part de l'Estat ens perjudica o ens pot afavorir a tots per igual. És a dir, l'any passat, amb la crisi de la Covid, totes les restriccions que ens van venir no només de part de la Generalitat de Catalunya, sinó també de part de l'estat espanyol, ens van demostrar que n'hi ha una desafecció total per Catalunya. A mi m'agradaria encontrar una empresa, trobar alguna empresa que em digués quants diners ha rebut d'ajuda directa per part dels fons que va destinar el senyor Sánchez a mantenir el teixit productiu, perquè de moment jo no en conec de cap. Llavors, totes les empreses d'aquest país, al conjunt, les 600.000 empreses que estem enregistrades a Catalunya, van patir l'abandonament de l'estat espanyol durant un any. Moltes han hagut de tancar, independentment del seu posicionament polític, els hi ha afectat. Llavors, nosaltres sí que volem transmetre aquest missatge. És necessari, és urgent poder prendre aquesta sèrie de mesures per sobreviure. I això només ho aconseguirem amb un estat propi, perquè ja tenim demostrat que amb l'estat actual no ho tindrem. Us esteu dirigint a la petita i mitjana empresa, que potser és aquella que té menys por a l'hora de posicionar-se i a l'hora de dir realment el que pensa i el que creu, perquè no, com es diu popularment, no té el cul llogat. Exacte. Aquesta seria una visió. També és ben cert que, i torno a dir, una empresa, la que vulgui posicionar-se, s'ha de posicionar, em sembla bé, però aquella empresa que consideri que pel seu mercat o per la seva activitat no li convé posicionar-se políticament com a empresa, per això estem nosaltres, com a institució, per fer d'aquest altaveu i poder negociar, poder fer de lobby amb el nostre govern i el nostre Parlament de totes aquestes coses. Nosaltres ens encarreguem de fer pressió i de donar veu en aquest sentiment. Hi ha hagut els darrers anys experiències de vincular empresa i territori d'una forma potser una mica política, però també s'ha volgut criticar el folclorisme excessiu d'això, no? És a dir, sempre fer una fira d'artesans o posar-hi l'estelada al marxandatge, és a dir, un tipus d'activitat molt concreta. També s'ha criticat, i de fet encara em sembla que està als tribunals, l'assumpte del consum conscient, no? És a dir, la promoció d'empreses amb consciència nacional. Tot això com està? Voleu marxar una mica d'aquest entorn que fa 30 anys que s'està treballant en fires d'artesania? Perquè dissabte feu precisament una fira. No sé si heu canviat el concepte, fem un pas endavant o com està això? Aviam, el concepte no és el mateix d'allò que Foment del Treball va denunciar, que a nivell particular no puc entendre això, perquè i menys d'una institució liberal com és Foment del Treball, s'ha de permetre que totes les associacions hi puguin desenvolupar les seves activitats com bonament puguin i vulguin. Sí, no volem fer ni fires retòriques, ni folclòriques, ni res. Volem donar l'oportunitat a totes aquelles pimes i autònoms que estan afectats, però és que en tenim un problema molt gros ara mateix. Pot ser que molta gent al carrer no s'ha assabentat encara del greu problema que en tenim a les nostres mans. La quantitat d'empreses que estan tancant i les poques que en queden, la seva situació financera. Llavors, Anem per Feina el que vol fer són coses efectives. Què és una patronal? Una associació d'empresaris que vol generar riquesa i donar-li respostes als seus associats. Nosaltres què estem fent? Doncs anem al territori a dir-li als nostres associats, senyors, ara què farem? Farem una fira.
I en aquesta fira buscarem els dies que siguin de més trànsit de persones perquè puguis promoure els teus productes i serveis, aquelles persones que puguin comprar, que puguis fer networking amb altres empreses. Vull dir, és fer negoci, és una fira. És una fira. No, al contrari d'altres, i torno als models patronals, allò de quan alguna patronal potser fa una cosa d'aquestes, el que fa és vendre els seus serveis a la resta d'empreses. Nosaltres no oferim serveis. El nostre servei és, de cara a l'empresariat i de cara al país, generar més i més riquesa mentre millor ens vagin tots nosaltres, serà un benefici social comú. Llavors, a la Fira de Vic sí que n'hi haurà empreses d'aquestes empreses grans que ofereixen serveis i les persones que hi vagin, evidentment que podran, suposo, no? Això dependrà de cada empresa el que vulguis posar allà, però suposo que podràs donar-te d'alta a les empreses, a les companyies de gas o d'electricitat o de telefonia, però també podràs comprar-le el llibre a l'editor que acaba de publicar un llibre. N'hi ha una senyora que és autònoma i ens ha demanat exposar allà per oferir el seu servei com a assessora fiscal comptable. És això la realitat que està visquent aquest país. I com que no en tenim cap suport, ho hem de fer nosaltres mateixos. Vull dir, si vols resultats nous, has de fer coses noves. Si nosaltres el que fem és dir que som una patronal nova i moderna i ens estem replicant el model del passat, doncs pagui de menors. Per acabar, recordem, no? I que presenta la gent on serà la fira. Serà aquest dissabte 12 a Vic. Venir a qualsevol hora. Com serà això? És la primera fira, anem per fira, que farem al nostre país. Vic és la primera, n'hi ha una sèrie de capitals de comarca que també ens estan demanant reproduir aquest model de fira i ho farem. Aquestes fires han arribat per quedar-se i per començar a trepitjar territori, sigui estiu, hivern o el que toqui. Buscarem els dies més adients, com t'explicava abans, perquè n'hi hagi molt de trànsit de persones. La primera serà Vic, a 4:45 del vespre. Començarem a 2:45 a la Rambla del Passeig de Vic. A les 6 del vespre també en tindrem ponències. Vindrà el vicepresident de la Cambra de Comerç de Barcelona a exposar una mica la realitat econòmica del país i què és el que diuen tots els informes que Cambra de Barcelona constantment està fent i que fan una feina estupenda. En tindrem el Jordi Roset, que ens farà també una ponència sobre sobirania fiscal, perquè és necessari fer sobirania fiscal i què significa fer sobirania fiscal. N'hi haurà un informe molt interessant del David Noguer, de l'empresa ESUS, que ens parlarà de l'afectació d'aquests fons per temes de la Covid i com influeix això al tancament de les empreses. I també parlarem del salt generacional a l'economia i les noves energies amb en Pep, que és d'allà, un fill de Vic, una persona molt respectable. Doncs convidem a tothom que pugui anar-hi, no només per poder exposar els seus productes i serveis arreu del país, en aquest cas a la Fira de Vic del proper dissabte, sinó també al públic en general, perquè pugui veure quin és el parador que n'hi ha i la quantitat de productes i serveis al que poden accedir-hi. Nou model de fira amb una nova patronal. Anem per feina. Gràcies, Àlex de Atuaje, un dels seus subcoordinadors per atendre Ràdio Comerç, i ens veiem a Vic. Molt bona tarda. Ens veiem allà. Molt bona tarda i moltíssimes gràcies.